Hola, soc Clara, tinc 31 anys i soc llicenciada en periodisme especialitzada en cultura. Actualment em dedico a la docència i soc professora en un institut d'educació secundària. Sempre he sigut una apassionada de l'art i la cultura i vaig ser alumna dels conservatoris de música i dansa de Novelda. Per això sé de primera mà l'important treball que fan en la formació dels nostres xiquets i xiquetes i es mereixen tot el nostre suport. Estic en Compromís perquè és el partit que millor defensa la nostra cultura i les nostres arrels, que són les que ens defineixen com a poble i ens donen forces per afrontar un futur esperançador. Amb Sílvia, Novelda és imparable.